Entonces, dir lo que caracteritza i lo que ha reconegut la declaració de Vic és que és una festa que mai s'ha deixat de celebrar, és una festa viva i és una festa en la que participa tot el poble sense distinció de cap tipus. El valor màxim és la senzillesa i per això tot el poble pot participar en elles. Quan va començar una dansa i tot el món pot ballar. Tots guadassolens i guadassolenses són balladors de danses.